transport amb descompte, monotaxi i el programa Els 100 Persianes. Novetats del pressupost de Gandia. Discrepàncies que poden acabar en ruptura en Compromís Gandia. 359 famílies d'Oliva podran rebre ajudes d'entre 1.400 i 11.000 euros per a millorar l'eficiència energètica dels seus habitatges. Representants polítics de Gandia, sindicats, empresaris, en definitiva, agents socials, han traçat este matí el rumb de les inversions de la ciutat. Ho han fet en el Fòrum Socioeconòmic, on s'ha detallat els plans previstos pel govern local a compte del pressupost de 95 milions d'euros que avui comença la seva tramitació després del vistiplau del Ministeri d'Hisenda. Uns comptes públics amb diversos eixos clars, inversions a la ciutat, rebaixa d'impostos, reducció del deute, ajudes als sectors productius i a les famílies més vulnerables, així com serveis públics garantits i la creació de l'oficina de l'inversor. I moltes novetats com el pla, els 100 persianes o la recuperació del servei del bonotaxi. Projectes que arribaran amb el pressupost que és el marc legal per a respondre reptes, com ha destacat l'alcalde José Manuel Prieto, que ha afegit que durant esta primera quinzena de febrer es podrà aprovar. El socialista ha reiterat que l'objectiu és molt clar i no és un altre que continuar fent costat a les famílies i empreses i invertir a la ciutat. Accions noves que es veuran plasmades en ajudes al transport per a majors de 30 anys que des d'avui poden optar a un abonament multiviatge amb un 50% de descompte, així com un servei de taxi perquè persones amb problemes de mobilitat tinguin facilitats per acudir a centres de salut o a l'hospital. Anem a posar en marxa en les properes setmanes, no està encara aprovada, però és intenció d'este govern, una línia de transport a demanda, pensada per als veïns amb una mobilitat reduïda i les persones més vulnerables, el que vol dir recuperar el servei del bonotaxi, de manera que connectem a les persones amb una mobilitat més reduïda en un temps on, ja sabeu, la prioritat de transport que necessiten totes aquelles persones que volen fer ús fonamentalment del nostre sistema de salut, les puguem connectar amb els centres de salut i amb l'Hospital Comarcal Francesc de Borja. En eixe ampli catàleg de projectes per a este 2023 destaca el suport incondicional al comerç amb la consolidació dels xecs en diferents versions, però també per erradicar la pèrdua de negocis per la falta de relleu generacional. La regidora de Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer, ha explicat que en estos moments s'està analitzant la situació del comerç de Gandia per a tindre una diagnosi real. Serà llavors quan s'impulsa als 100 persianes amb l'objectiu d'evitar el tancament de negocis per jubilació i que nous emprenedors obtenen aquest relleu generacional. Això es permet tenir un anàlisi de la situació comercial de Gandia i els criteris per a desenvolupar una línia d'ajudes per incentivar l'obertura de nous negocis i evitar la desertalització comercial del centre històric i d'altres barris de Gandia. Per mantenir la continuïtat del xicotet comerç, es treballarà en facilitar el contacte entre els comerciants que es jubilen i els nous emprenedors. Per part seva, el regidor d'Economia i Hisenda, Salvador Gregori, ha explicat que els pressupostos que s'han preparat són robustos i rigorosos i serveixen per a donar continuïtat a aquest ordre que el govern local ha posat en els comptes públics en els últims 8 anys. El regidor socialista ha afegit que són els pressupostos que garanteixen serveis, ajudes i inversions. En aquest pressupost tenim els serveis públics i serveis bàsics garantits. Tenim l'ajuda a les persones més vulnerables garantides. Tenim la inversió que puga dinamitzar aquesta ciutat en marxa. Tenim tot el teixit associatiu que és enorme en aquesta ciutat, des de cultura, des de festes, des de qüestions sanitàries, des de qüestions esportives, a més, adequadament finançats. I a banda d'això, estem reduint deute i, a més, estem baixant impostos. Tambors de guerra que ressonen. Els membres de la coordinadora Pro Primàries Obertes a Compromís Gandia, és a dir, l'equip liderat per Josep Arandete, ha posat fi a la seva campanya i ho fan defraudats. Un sentiment que han escenificat en un comunicat on diuen, i llegim de forma literal, ens sentim defraudats per uns dirigents incapaços d'escoltar gran part de la militància i a moltes persones pròximes. Declaracions que realitzen després de com expliquen la negativa de la direcció local a negociar que els simpatitzants i votants de Compromís puguen participar en l'elecció dels seus candidats a les municipals.
consideren d'esta manera que amb la decisió de no celebrar primàries obertes a la ciutadania es vulnera un dels pilars fundacionals d'este partit que sempre s'ha fonamentat en la participació en els processos democràtics interns de baix cap amunt, davant altres models tancats i d'estructura vertical. En el comunicat també volen deixar clar que la fórmula que ells han reivindicat s'ha posat en pràctica en la candidatura a la Generalitat i en moltes llistes electorals locals de ciutats similars a Gandia. Després d'este fet, es manté la incertesa sobre el futur de Josep Alandete i la seva candidatura, així com de la pròpia formació de Compromís per Gandia. Encara que serà un treball que portarà el seu temps, el Servei Arqueològic Municipal de Gandia començava ahir les primeres actuacions en el campanar de la Col·legiata, que recordem que serà restaurat. Per això, els estudis preliminars inclouen no sols la realització de diverses cates en els murs de l'interior del campanar, sinó una exhaustiva documentació tridimensional d'aquest element arquitectònic annex a la seu. Per a este anàlisi 3D s'emprarà un escàner dotat de làser que permetrà realitzar una completa radiografia de l'estat actual de l'interior del campanar i, a més, es procedirà a realitzar un alçat topogràfic i fotogramètric que establirà tant l'ubicació, dimensió i forma del monument. L'arqueòleg municipal Joan Negre ha explicat que l'estudi arqueològic es du a terme de manera prèvia davant qualsevol obra de consolidació o restauració sobre béns d'interès cultural, com és este el cas. Amb això s'analitzen no sols els valors arquitectònics del monument i els seus sistemes constructius, sinó l'avaluació mateixa que ha sofert l'edifici, entre altres assumptes. En definitiva, l'objectiu és indicar a l'equip redactor de la restauració aquelles solucions tècniques adequades que s'han d'adoptar pel que fa a materials, elements impropis i restitucions d'acabats de l'immoble, fins i tot volumètriques. Firamercat Gandia comença una nova edició este 2023 amb l'Outlet Moda. En esta primera cita, tal com ha explicat la delegada de Comerç, Vicenta Ferrer, es podran trobar tot tipus de peces de vestir, des de samarretes, vestits, pantalons, faldes que vagin a conjunt i tot amb els millors preus de temporada. Els descomptes que s'ofereixen van des del 50 al 80%. La fira s'inaugura este divendres 3 de febrer a les 10:30 hores i durarà fins al diumenge 5. Com sempre, l'ubicació serà en el Mercat Municipal del Prado. Nosaltres des de Fira Mercat pues, volem contribuir, no, a que el comerç puga buidar tot aquest magasin. A més, el públic també és una fira molt esperada, no? L'Outlet Moda, a més que en un mateix espai se trobarà tot tipus de comerç, marques, i bueno, jo crec que és una fira de les que ens agrada molt. ...359 famílies d'Oliva podran rebre ajudes per a millorar l'eficiència energètica dels seus habitatges. Són algunes dades del Pla Barris que, com ja es van contar en ocasions anteriors, la Conselleria d'Habitatges s'ha posat en marxa en el districte de l'Institut Vell d'Oliva. Ahir mateix el conseller Héctor Illueca visitava la localitat per explicar als veïns i veïnes com s'articularan aquestes ajudes i què inclouen. L'objectiu principal d'aquest Pla de Barris és que les persones que compten en un habitatge o finca de més de 50 anys puguen millorar l'eficiència energètica de les seues cases. Aquest és l'únic requisit per a poder accedir a aquestes ajudes que oscil·laran entre els 1.400 fins als 11.000 euros. En total, la Conselleria destinarà a Oliva 3,7 milions d'euros que arribaran a quasi 5 milions amb l'aportació municipal. El següent pas és la posada en funcionament de l'oficina tècnica que articularà aquestes ajudes, com comentava l'alcaldessa Yolanda Balaguer. Tenim diverses reunions tècniques que tenim per a planificar i calendaritzar tota la formació d'aquestes oficines tècniques, també a través de reunions en altres alcaldes i alcaldesses en les que ja també intercanviarem els que ja hagin tingut algunes actuacions paregudes. Per exemple, nosaltres ja fa temps que portem els arros en marxa, potser n'hi hagi una mancança de suport administratiu, que és el que un poc compartirem en altres administracions per a veure com podem ajudar molt mútuament i intentar, pues, això, calendaritzar el més pront possible totes les actuacions que podem fer.
Durant la seva visita a Oliva, el conseller d'Habitatge agraïa l'esforç de l'alcaldessa i dels tècnics per a posar en marxa aquest projecte, que segons Illueca suposarà una millora de la qualitat de vida dels veïns de la zona, ja que gràcies a aquest pla es millorarà també l'entorn urbà. Parlem d'una subvenció de més de 3 milions d'euros que acabarà convertint-se en una inversió de vora 5 milions d'euros que va redundar en una millora de les condicions de vida de la gent en el sentit de millorar en primer lloc l'entorn urbà en termes de mobilitat, en termes de reparacions estructurals, en termes de sanejament, però també de millorar els propis edificis amb una millora molt sensible de l'eficiència energètica que les famílies van a notar en les seues butxaques, i parlem de 359. En aquest pla tindran una especial atenció a les famílies amb vulnerabilitat, que en aquests casos les subvencions seran del 100%. Este cap de setmana torna el Porrat de Sant Blai a Potries i este 2023 ho fa amb moltes coses que celebrar. A més del retorn a la plena normalitat, en aquesta edició la localitat està d'enhorabona perquè el Porrat és vist de gala per a festejar una edició en la qual ja es ve immaterial de rellevància local. Una distinció que se suma a la declaració de festa d'interès turístic provincial, però que ha posat el llistó més alt, ja que l'Ajuntament aspira al fet que este porrat del segle XVI aconseguisca ser bé d'interès cultural. Per a tot això, el consistori ha preparat desenes d'activitats, però sobretot ha apostat pel públic infantil amb una major programació perquè els més xicotets puguen gaudir en família i es mantinga viva la tradició del porrat de Sant Blai. I per descomptat, sense oblidar-se del sant i de la seva relíquia, que ja es podrà passar de nou després de les restriccions per la pandèmia. Concerts, actuacions musicals itinerants, mercat gastronòmic i un centenar de comerciants ambulants completaran una fira que aposta per crear economia a través de la cultura, com ha destacat l'alcaldessa Assumpta Domínguez, qui posava en valor el treball realitzat per aconseguir este reconeixement. I amb el Porrat també torna, després de 2 anys d'absència, el Blai Fest, una cita musical que farà vibrar la carpa on se celebraran els concerts el dissabte a la nit. Una festa en la qual actuaran Nius, El Diluvi i Cactus, a més de la DJ Nona i Sound. El regidor de Cultura, Sergi Vidal, ha destacat l'oferta d'oci d'este Blai Fest dirigida al públic més jove.